Hola guapos i guapes, probablement haureu sentit d'algú proper o de la teva pròpia veu. Jo no sé fer amics, les amistats d'ara no són com les d'abans, m'agradaria connectar amb la gent, amb els meus amics, com connectava de petita. Fer amistats sempre és un tema que hi és. A les diferents etapes de la vida trobaràs amb noves persones i situacions en què coneixeràs nova gent que probablement acabaran sent recurrents al teu dia a dia. I si hi ha sort, sereu amics. L'Erasmus és una d'aquestes situacions. Te'n vinguis d'una època més d'introspecció com si sempre has tendit a ser sociable. L'Erasmus et porta a teixir una xarxa social, un cau, un nou dia a dia, en certa manera, una nova vida. Cosa que acaba sent, en un conjunt, una bona oportunitat per parlar de fer amistats, com connectar, pors d'inseguretats que surten ara, després de tant temps dir no sé fer amics. Avui doncs farem un vídeo xerrant entre amigues. Poseu-vos còmodes que comencem. Què m'ha ensenyat a mi l'Erasmus de fer amistats? Jo començaria que no només és aplicable per fer amistats, sinó amb la vida en general. Una frase que m'ha marcat molt, que m'he aferrat molt a ella per tranquil·litzar-me, i és que tot es posa al seu lloc. El temps posa tot al seu lloc. I és així. Que no vol dir que tu no hagis de fer res, que t'estiris al llit i que et vingui tot. No. Però si tu t'esforces, si tu ja et mous, tu ja fas el que tu sents que has de fer, tranquil·la que tot es posa al seu lloc. Concretament amb les amistats, el primer que podria dir, i és una cosa que ja des del principi de l'Erasmus que tenia pensat de fer aquests vídeos més parlats sobre l'Erasmus, era una cosa que em vaig apuntar de seguida, i és, si tant dèiem que de petits sabíem fer amigues, doncs potser recordar una mica què és el que fèiem quan érem petits, perquè, no sé, tenim com una por general de caure en ser infantils, però per altra banda molts cops diem hauríem d'aprendre més dels infants. I la primera cosa que em va venir al cap, i que em vaig adonar de seguida, és que per fer una amistat, no per conèixer una persona a mitges, per fer una amistat, és imprescindible fer una fitxa tècnica, és imprescindible saber els seus noms, els seus cognoms, els seus pares, si té germans, si té germanes, què és la seva cosa preferida, si té mascotes, si li agraden més els gossos o els gats. Què és el que feies quan tu coneixies un nen o una nena al càmping i volíeu jugar els dos a passar-vos la pilota a la piscina? Doncs preguntaves, hola, com et dius? Qui són els teus pares? Tens germans? Tens germanes? T'agrada el Colacao? Prefereixes el Nesquik? Aquest pensament sorgeix de quan vam anar a Siena, amb unes quantes de l'Erasmus, que al final vam acabar resultant sent la majoria al grup de l'Erasmus, que estàvem a la Piazza del Campo i ens vam començar a fer preguntes d'aquest rotllo. Recordo estar parlant dels nostres pares, d'estar parlant de les nostres germanes, una mica de la nostra situació familiar, d'on venia, el context en el que ens trobàvem ara. I a la vegada que anàvem preguntant, així com preguntes d'interrogatori, al final també ajuda per poder veure de seguida si tenim punts en comú, si amb això hem viscut experiències molt diferents, i sigui cap a un cantó com cap a un altre, ajuden a teixir nous punts de connexió o conèixer l'altra persona, saps? A tenir curiositat per l'experiència de l'altra persona. I crec que al final és el fonament d'una amistat. El fet que passés això m'ha portat també a pensar de dir, volem que sorgeixi l'amistat d'una manera orgànica, d'una manera instantània, i al final és perquè venim d'un ritme i portem un ritme de la vida en general que va molt ràpid, va així, frenèticament, i al final les amistats requereixen temps. Al final, quantes vegades tu has començat sent molt amiga d'una persona que al final, quan més anàveu coneixent-vos, dèieu, ai, doncs potser no és l'amistat que creia ser. I aquí tornem amb el tot es posa al seu lloc. En el cas de les amistats, qui no t'acaba de fer el pes, acabaràs desentenent-te. I qui et cau bé, qui et dona bona impressió, qui dius, amb aquesta m'agradaria ser amiga, confia que al final el temps ho posa tot al seu lloc i acabareu sent amigues. Evidentment t'has de bellugar, evidentment no t'has de quedar en un banc a esperar que passin les amistats que a tu t'agradaria tenir i que et diguin, ei, vols estar amb nosaltres? Evidentment tu has de fer el pas d'entendre que vols estar, vols compartir, vols conèixer a l'altra persona. Que tens ganes de fer un pla, proposa el pla. Crec que el que passa també ara és que
hi ha molta gent que anys enrere potser eren sempre qui deia de quedar, sempre qui movia els fils i per una mala sort estava envoltada de gent que realment no era per a aquelles persones, que era gent que no mereixien tenir aquestes persones que sempre tiraven endavant, sempre preguntaven, sempre feien plans, i aquestes persones són les primeres que després es neguen a fer el primer pas, estan cansades de que sempre anaven al darrere de totes les persones i per mala sort van tenir aquella mala experiència. Però crec que en algun moment has de com reflexionar i dir, vale, això em va passar en un passat, però si jo ara tinc ganes de fer un pla, si tinc ganes de preguntar, si tinc ganes de dir, algú vol quedar no sé què, tornar a ser aquella persona si ho necessites, perquè al final trobaràs amb les persones que connectis, amb les persones que també facin el mateix, que us retroalimenteu i tregui allò que tu creus que és bo en tu. També l'Erasmus m'ha ensenyat que hi ha amics per diferents moments. És a dir, que no és fals si t'alegres molt i et fa molta il·lusió de veure una persona que potser només surts de festa amb ella. En el meu cas sempre he tingut molt idealitzada el personatge de la Maia, sent jo la Riley, de tenir això, una millor amiga que sigueu cul i merda. Però a la realitat m'he trobat que no m'ha passat. Tinc amigues amb les que parlar, tinc amigues amb les que pots parlar i sortir de festa, amigues que només pots sortir de festa, amigues amb les que pots quedar més sovint perquè els horaris són més compatibles, i amigues que potser fa mil que no parlo amb elles però sempre traiem temes profunds. Al final crec que les amistats són una gran sort. Per altra banda, estic plena de contradiccions perquè el fet que mai trobés una Maia i que visqués amb la constant insatisfacció de dir és que no tinc una millor amiga, vaig desenvolupar un fenomen, vale? I és que tinc la sensació que hi ha algun punt de la relació d'amistat que em cansa de la persona. Potser és una cuirassa per no establir mai un vincle profund amb algú, o la sensació que és el més profund i no em satisfà. Penso que aquesta sensació és una etapa i no has de desistir amb aquella amistat. No sé com definir-ho, però aquesta sensació m'ha passat en molts dels àmbits de la meva vida, més enllà de les amistats. Per què? De petita aconseguia, sense esforç, moltes de les coses, sobretot en l'àmbit acadèmic, ho puc exemplificar molt bé. Estudiava poc i tenia un rendiment brutal. Què passa? Que tinc un bloqueig molt gran després de l'inici de la corba d'aprenentatge. Si hi ha alguna cosa que em requereix més esforç, de seguida penso que ja no és per mi. Realment ara és quan m'adono que sóc molt poc tolerant i poc persistent perquè vaig tenir un desenvolupament precoç del que aprenia. Era molt bona en tot, però no aprofundia en res. I què té a veure això amb les amistats? Que inconscientment exprimo al màxim una amistat, faig un vincle molt ràpid amb alguna persona i després, com sento que ja no és tan intens com al principi, penso que es desgasta i que ja no pot donar més de si. I crec que és un pensament erroni. Crec que al final una amistat llarga passa per diferents etapes i al final aquestes etapes us heu d'adaptar a elles. I una bona manera de poder mantenir aquesta amistat és com de tant en tant anar xequejant com està, què és de la seva vida i quedar de tant en tant per actualitzar-te, per veure una mica, per al final el cara a cara, no? I també crec que és molt important per continuar mantenint una relació és que així com tu esperes que t'expliquin la seva vida, t'expliquin el seu dia a dia, tu també has d'explicar el teu, tu també t'has d'obrir. Molt probablement hi ha cops que potser hi ha gent que no compta amb tu perquè tu tampoc no t'obres el suficient, no t'obres com perquè l'altra persona se n'adoni que tu comptes amb ella i per tant pugui comptar amb tu. Ai. Com he dit al principi, això de les amistats és recurrent, és un tema que et vas replantejant a mesures que passes de la vida i crec que és un tema que surt encara més en els moments que la teva vida té un canvi més brusc del normal, que et replanteja coses així de la vida i una d'aquestes és el tema de les amistats. I per altra banda també he de dir que l'Erasmus, el fet de ser una experiència així tan diferent, una experiència que exprimeixes al màxim, que s'acaba de seguida, no estàs per tonteries i també et pots permetre al final per decidir amb quina gent et vols fer, amb quina gent no encaixes tant, no tens tanta por de marxar dels llocs que sents que no pertanys i suposo que per això també et replanteges coses, experimentes aquestes pors i inseguretats de tu mateix, et permets com analitzar i dir, vale, estic reaccionant d'aquesta manera perquè em sento així. També és curiós en certa manera com es van repetint els rols de cada persona i això també va bé perquè si tu saps quins rols has anat portant i no t'agraden, intentar canviar-los, veure si poden canviar, què has de fer, no? Arribem al final del vídeo, espero que us hagi agradat aquesta xerrada, aquesta reflexió, espero que hàgiu passat una bona estona i ens veiem en el pròxim. Gràcies! Adéu!